Els alumnes de 5è han observat la coberta d'un llibre misteriós i han deixat volar la imaginació. A partir dels personatges, el lloc, les accions i elements com una caixa, un ou i una tortuga, han creat un nou títol i una història diferent. Una activitat per estimular la creativitat i l'expressió escrita. El Marc i el seu secret. Hi havia una vegada una família molt divertida. La meva família. Jo soc el Marc i tinc 3 germans. El més gran és en Joan i també el més estudiós. Després va la Clàudia, la més juganera. Ara sóc jo, el Marc, el més simpàtic de tots, clarament. Si no, qui seria? I per últim, la Clara, la més fandenca de tota la família. El meu pare és el més garrepa i la meva mare és la xef de la casa. Fa uns plats que és per llepar-se els dits de tan bons que estan. Riquíssimos. I per últim, però no menys important, la meva mascota, la tortuga, i es diu Coco. Per cert, porto uns dies, no li digo a ningú, pensant que els meus pares m'amaguen algo. Ho he de descobrir, això clarament, però millor que sigui demà, que avui ja es fa tard. Al dia següent, el Marc es desperta amb tota la curiositat del món. Avui trobaré el secret dels meus pares. A l'habitació dels meus pares és gegant. Començo per el lavabo. Millor aquí no. Sota el llit? Tampoc. A les taules de nit? Per què? Hi hauria algo. Tampoc. De cop i volta em cau una capsa petita platejada amb la paraula Danger. Què és això? Obro la capsa o la torno a guardar. No sé què fer. Pensant millor, la curiositat és immensa. Millor, surto corrents a l'habitació a cridar als meus germans i torno. Tots sentadets, no vull veure ningú de peu. Estàvem tots reunits al menjador. Entusiasmats, intentem obrir la capsa. Oh! Què és això? No us puc explicar la nostra cara d'admirats. A dins hi havia un viatge per sortir a Disney. El secret és un viatge per tota la família a Disneyland París. Jo flipo. No ens podíem creure. Vam saltar i vam cridar d'alegria. El moment era de festa. De cop vam sentir que obrien la porta de casa. Recullo tot corrents. Eren els nostres pares! Els meus germans s'amaguen a l'habitació. Jo corro lo més ràpid possible per el passadís i gairebé atropello la meva tortuga Coco. Entro a l'habitació i torno a deixar la capsa al seu lloc. Quin descans! Ha sigut per els pèls. Ara, el més difícil serà guardar un altre secret, Què és? La nostra descoberta. Fi. Aquesta història ha sigut feta i llegida per la Noa Saraiva. Pots trobar més contes al canal podcast de l'Escola Andorrana de la Massana. Anima't a llegir, vine a la biblioteca.